A teu gosso no li deixa que l'olor, eh? I que Hannah fa totes les coses on el pipí i tot això on té que fer? Al pati sí, però on vol. Que això va mal, eh? No pensa. O això estan jugant. Jo és que no sé ni... Home, tu veus que se mosseguen fort? Jo penso que no se mosseguen fort, eh? Què va, home? Se lladren i s'assenyalen. Si no se mosseguen fort no patisques. Que la mogosa quan se fica nerviosa mossega, eh? Bueno, encara se pot aguantar una miqueta més. No, però si vols que se fica nerviosa la parten enseguida. Ja. El rabell de rets, No mossegues, Anna. No mossegues. No mossegues. I tu què? No t'hiperactives que esteu? Dile el rabell. Vinga, dile algo. Anna. Tu. Fuig. Qui és, Vega? No me mossegues a mi. Tu me mossegues? Jo no vull fotre de tot, El rabo. No li mossegues el rabo. Anna! Què passa? Qui és? Amiguet. Qui és? Venga. ¿Dile algo? Què fan, tio? Están... Venga, dile algo. Això vol dir... Mossega-li. Això, quan se posa damunt de l'altra és superioritat, vamos. Que li mossega fort, tio. Que no ho veus? Això no. No li mossegues. I no, si li pegues encara mossega més, Que la mogosa és superdominanta. Mira-la. No ves que busca que el rabo. Venga, dile algo. Sí que és superdominanta, sí. Ja t'ho dic jo, si li se fica damunt i tot. A veure si caus, Bueno, va, que este vídeo ja és massa llarg.